Hola, hola! Avui viatgem a un lloc especial. Agafem tren i funicular per arribar a Koyasan, una de les muntanyes més sagrades del Japó. Situat a la prefectura de Wakayama, Koyasan és el bressol del budisme Shingon i un lloc de pelegrinatge des de fa més de 1.200 anys. De fet, és un dels punts de la ruta del Kumano-Kodo. Koyasan, o també Mont Koya, és un punt de gran importància històrica i religiosa. Fundat el 1816 pel monjo Kukai o Kobo Daishi, Koyasan es va establir com a centre d'estudis i pràctica espiritual i un dels llocs més sagrats del budisme a Japó. Arribo al moment perfecte, l'inici del Momiji. Momiji és d'aquelles paraules de difícil traducció i es refereix a l'època quan les fulles comencen a agafar aquests colors ataronjats i vermellosos, una de les millors èpoques de l'any. Molt guapos aquests colors de tardor. I amb aquest panorama espectacular descobreixo cada racó, i és que a Koyasan hi ha més de 100 temples, i entre ells en destaca el temple Kongobuji, el temple principal de l'escola Shingon i que al seu interior amaga un gran jardí zen. Un altre temple important és el Garan, el complex central de temples, que inclou la magnífica pagoda Kompon Daito. Aquest complex és una de les millors zones de Koyasan. I endinsant-nos al bosc sagrat, arribo al cementiri d'Okunoin, el cementiri més gran del Japó. Amb més de 200.000 tombes, és el lloc de descans etern de molts personatges històrics, figures religioses i moltíssima més gent. Fer el camí és una experiència per la tranquil·litat del lloc i, sobretot, l'espectacular entorn natural. Al llarg d'aquest camí trobo els Jisos, aquestes petites figures amb gorro i altres elements vermells que protegeixen els difunts. I possiblement, al llarg d'aquest camí, et creuis amb algun monjo. Segurament ve del mausoleu de Kobo Daishi, on es diu que el monjo encara medita en estat de samadhi etern. Un temple sagrat amb un saló de 1.500 làmperes, que per descobrir-lo l'haureu de visitar en persona. I una experiència única a Koyasan és allotjar-se en un temple, i no volia deixar passar aquesta oportunitat. Avui dormo en un shukubo i aprofito per sortir a plena nit per sentir i gaudir aquest profund ambient de calma absoluta. És increïble la sensació de passejar tot sol en un lloc que transmet tant. Koyasan és més que una muntanya, és un lloc de pelegrinatge i, sobretot, un lloc de desconnexió. Fins aviat!